O sigui que aquesta és la noia amb qui està promès aquell noi. També heu vingut a buscar la carta de Clou, oi? Tu també ets aquí per això? Jo caçaré la carta i la donaré a en Shaoran. Les cartes són seves. Què? No t'ho penso permetre! La Sakura és l'autèntica caçadora de cartes i jo li dono suport. Què és això? Un déu dels boscos? Deixa'm anar! En Quero és el guardià del segellador de les cartes de Clou. Què? Aquest ninot de peluix esquifí? Ei, noia, vés dient si t'atreveixes! En Shaoran és genial, oi que sí? Només és un aficionat comparat amb mi. Ara torna cap a casa. Vinga, va! Vols anar a la universitat? Vols acompanyar-me, Quero? Jo sóc molt espavilat, no em fa falta estudiar. No vull dir estudiar, li porto el menjar. Si queda a dormir, també s'haurà de canviar de roba. Potser li diré a la Tomoyo que m'hi acompanyi. A la Tomoyo? Ah, potser farà pastissets o alguna cosa bona. Quero, només penses en el menjar. D'acord, està decidit. Dissabte anirem a la universitat. Ostres, tens molta sort, Sakura. Les universitats són uns llocs on costa molt d'entrar-hi. Et posen exàmens molt difícils i tu hi pots entrar sense fer cap examen. Quina sort! Per què la vols gravar, la veu? Es veu que algú està interessat a escoltar-la. En Yuki... Corre el rumor que és una veu agradable. Vinga, anem-hi. He vist tota la meva vida en un segon. Esclar, ja hi caic. És La carta de la cançó. el que jo anava a dir. Quina llàstima que no hagis pogut atrapar la carta tu, Violet. Em sembla que no t'has entrenat gaire, oi que no? Osset de peluix. Ho vols repetir? Ostres! Sí, Ei, ja ho sé. Si em deixes cantar amb tu... deixa-ho córrer. Què? Només això? Em sap greu. Ha estat molt complicat. El meu pastís. Ja ho sé, la carta petita. La petita? Estic al cel. Així és com s'ha de fer servir la carta. Escolta. Un moment. Té, de part del pare. Gràcies. Segur que sospita de mi. I llavors em podré donar un tros en Yukito i un altre a la senyoreta Mitsuki. Tot això està molt bé, però no et descuidis de mi, És perquè igualment heu fet tard. En Shaoran sap des de l'hora de dinar que hi ha una carta de Clou rondant per aquí. La Sakura també ho sabia, entesos? Oi? Doncs sí, tot i que no he estat fins després del col·legi. En Shaoran guanya, doncs! Oye, tu, però què n'és? La Sakura ja s'imagina on és la carta a hores d'ara. Doncs en Shaoran sap exactament on és. Oi, Sakura? Oi, Shaoran? Cap on? Cap allà. Ui, quina ràbia! Aquest cop en Shaoran estava a punt d'atrapar-la. Això només vol dir una cosa. Ha estat un cop de sort. Calma, vosaltres dos. En Shaoran hauria aconseguit atrapar la carta si aquest gatot no s'hi hagués ficat pel mig. El que hauria passat, Meilin, és que se l'hauria menjat viu si la Sakura no l'hagués tancada. Què? Què has dit? Que tens ganes de guerra o què? Perdoneu-me. Quin pal. Què has dit? Home, a tu potser ja t'està bé, però jo no puc sortir d'aquest cos i semblo un animal de peluix. Aquí dius animal de peluix. I jo què, que no puc sortir d'aquest cos esgarrifós? Què?
doncs escolta'm. Demà a la tarda tu i jo Sí? ens hem de quedar ben... abraçats l'un amb l'altre. Què? Vols dir que... No, res d'això, boca solta. Em treus de polla... Caram! Quina bona cara que fa, això. Vaja, què passa? No, res de res. Que no és Sí, bona? i tant, és boníssima. Al final te n'ha sortit, Shaoran. Sí, bé, és una de les meves especialitats. Escolta, Shaoran, avui dius unes coses molt estranyes. Què? És com si fossis una altra. Ah, sí, bé, potser t'ho sembla, perquè és que he passat la tarda amb en Queroveros i crec que ja començo a semblar-m'hi tot. Sí, deu ser això, esclar. En Queroveros, vols dir aquell animal de peluix? No, i ara, Meilin, sisplau, vull dir el superguardià de la tanca. Més respecte, dona. Però, Shaoran, si tu sempre li has dit aquell animal de peluix... Sí, però això era abans. Resulta que fins i tot ell té coses bones. Quin fàstic! Vull dir que... Oh, que bona! No està gens malament, la veritat. Ei, jo! No sabia pas que hi hagués un moviment com aquest. És increïble. I entens molt de videojocs, Shaoran? Aquest moviment es diu el superespecial d'en Queroveros. I després d'aquest moviment, quin fa servir per guanyar el contrari? Toco la tecla D ben de pressa i faig així. Mare meva. Resulta que hem de parlar d'un assumpte de les cartes de clou, entens? Sí, exacte. Shaoran, per la manera com parles avui, la veritat és que em recordes molt en Quero. Ah, no, em sembla que t'equivoques, Tomoyo. Oi que sí, Shaoran? Però què dius, Tomoyo? Si no sóc ni la meitat de trompat que en Queroveros, jo. Que et puc filmar amb la càmera. Què et sembla? Sí, ja m'ho pensava. Shaoran, avui fas unes coses més estranyes? Què t'empatolles? Com dius? Que potser m'amagues alguna cosa? I ara, imaginacions teves. Però què dius? I tu què saps? Ui. Meilin, ja hauries de saber que mai no t'he intentat amagar res a tu, mai de la vida. Ho dius de debò? I tant que sí. Però què et passa? Per què no em creus? Doncs així, no sé. Ho has vist, això? Què li passa a en Quero? Sembla mentida. Potser ha vist massa històries d'amor per la tele. No trigaré gaire. Espera'm a classe, que ara mateix seré amb tu. Shaoran! Bé, així, molt bé, ja el tens ben fort ara. Llàstima. Ho haureu de tornar a provar. Tornem a provar? Pobret, quin mal que li deu fer. Molt bé, som-hi! Ara no fallaré pas! Ara li pica per trucar aquest noi, en Yukito, i li costa més de mitja hora decidir-se, ves? No crec que mai les arribi a entendre, les noies enamorades. Què? Sí, de debò? Sí, d'acord, fins diumenge, doncs. Visca, visca! Diumenge que ve me'n vaig al parc d'atraccions amb en Yukito. El teu poder. Pots tornar a la teva forma original? No encara. O sigui que tot ha anat bé. Ha estat una excursió estupenda. Estic tan contenta. Yukito. Sí, tot això està molt bé. I què? Tot el dia que m'espero. On és el meu regal? No pot ser. No em diguis que li has donat tot el pastís a en Yukito i que a mi no me n'has portat gens. Sí, és exactament el que he fet.
Que has fet?